Convoquem la roda de premsa d'avui des del procés constituent i des del Partit Pirata, els companys que tenim aquí al costat, per anunciar i per explicar l'acord al que hem arribat de cara a donar-nos suport mútuament de cara a les eleccions municipals del maig. Des de la candidatura de procés constituent, després de diverses reunions, hem assumit en el nostre programa diverses propostes de força de les propostes del Partit Pirata. Les hem pogut integrar en el nostre programa, hi havia moltes coses que estaven amb molta coincidència, en alguns aspectes hem pogut ampliar les nostres propostes i en aquest sentit hem pogut arribar a un acord perquè des de la candidatura de procés constituent representar les propostes del Partit Pirata i el Partit Pirata donar suport a la candidatura de procés constituent. Cedeixo la paraula als companys del Partit Pirata perquè expliquin quines són aquestes propostes que ells aporten a la candidatura. Hola, bon dia a tothom. Som de Pirates de Catalunya, per dir una mica. Pirates de Catalunya és un partit polític que es va fundar el 2010, portem ja molts anys a Catalunya, i pertany a una confederació que es diu Confederació de Partits Pirates, que hi ha el Partido Pirata Espanyol, hi ha partidos pirates de diferents comunitats. Com és la importància d'aquest partit? És un partit global, a diferència d'altres partits, perquè tenim representants o tenim participació a diversos països del món. Més aviat estem a més de 50 països arreu del món, entre Alemanya, Islàndia, Txèquia, Suècia, Holanda o països com Estats Units o Austràlia. Arribem i tenim un pensament molt general i un ideari comú a tots aquests partits que fem la Federació de Partits Pirata. A Catalunya, els partits pirates s'engloben dintre del que se'n diu la formació política Pirates de Catalunya, que va començar el 2010, a les primeres autonòmiques de 2010, i portem des de llavors amb un ideari o una sèrie d'aportacions que normalment creiem que són importants per a aquests nous processos democràtics. En aquest cas, estem donant suport a la candidatura que ha fet la CUP i Procés perquè creiem que s'adeqüen les seves idees a moltes de les nostres parts de l'ideari i han reflectat en el seu programa aquestes idees importants. Us faré 3 cèntims de les principals idees, encara que les podeu llegir o seguir a pirata.cat, que és la nostra web on expliquem, on podeu veure aquestes aportacions. També dius que Pirates de Catalunya participa no només a aquesta candidatura de Sant Cugat, sinó que està a diferents municipis de tot arreu de Catalunya, a diferents candidatures, normalment candidatures de confluència en grups oberts, normalment. En alguns moments estem a la CUP, amb altres estem en Procés, o altres estem en altres partits també de ciutadans. Principalment, Pirates es reconeix amb 5 punts que diria molt ràpidament. És el que sobretot està la defensa dels drets humans i de totes les declaracions de drets humans que hi ha, tant la vessant de drets humans universals que es va fer en el seu moment per les Nacions Unides, més la que es va fer després a nivell europeu, que era més restrictiva. A més que creiem que tot partit que es presenta qualsevol relació té que tindre molt clar la declaració de drets humans i tot el que això comporta, sobretot en temes que tenen a veure amb el dret que té tot ciutadà a expressar-se i a poder expressar la seva opinió i prendre decisions sobre les seves coses. Això molts partits diuen que segueixen els drets humans i no entenen clar el que vol dir els drets humans. Després també creiem molt en la participació ciutadana. Som dels primers partits que va apoyar el que la ciutadania és la que té el poder i la que té la forma de decidir i que les decisions de la ciutadania són les que es tenen que transmetre perquè els polítics facin de gestors i les executin. Que el dret a decidir el té el ciutadà i no el tenen els partits ni els gestors dels diferents organismes públics. Sí que nosaltres aportem, ja que som una formació que té un caràcter tecnològic bastant important, perquè hem estat molt vinculats al món internet, sí que creiem que tots els temes de votació es tenen que poder obrir als nous mitjans que són internet i que internet té que ser una via per facilitar la major participació ciutadana. I sempre oferim en aquestes candidatures en les que participem o que els donem suport, els oferim les nostres eines tecnològiques perquè puguin fer, si és que aquestes candidatures arribin a treballar en una administració pública, que puguin fer
consultes ciutadanes, etc., perquè així es tingui realment l'opinió de la ciutadania. També creiem en la transparència, no una transparència reactiva, que és que algú pengi les dades perquè jo les pugui veure, sinó proactiva. Les dades tenen que estar sense que jo les demani. Les dades de transparència tenen que existir. Llavors, sempre creiem que les dades no només la transparència té que ser no només dels organismes públics, sinó també dels grups municipals. És a dir, aquí no val jo com a administració faig que l'Ajuntament publiqui les seves comptes, però també és important que els grups municipals i els partits polítics tinguin una total transparència amb comptes, amb despeses, etc. També creiem que és important auditories ciutadanes del deute. O sigui, creiem que es tenen que poder fer auditories sobre el funcionament dels ajuntaments i que es té que permetre aquest tipus de possibilitat. I també creiem molt en la importància de les dades que treballen o que té els ajuntaments que són d'ús privat dels seus ciutadans i que creiem que es té que respectar aquesta privacitat i que es té que respectar la seva explotació. Temes com el BIS i altres problemes que estan sortint últimament que l'administració pública està intentant posar a l'abast d'empreses dades privades. Dades que només són gestors i en canvi, sent gestors, agafen les dades que no són seves i les venen a nosaltres. És una mica estrany. El Cultura Lliure també apoyem tots els temes de Cultura Lliure. Nosaltres vam néixer una mica amb... Tenim una relació amb el que va ser el Pirata Bay en el seu moment. Sempre s'ha dit que el Partit Pirata va néixer del Pirata Bay. És veritat, vam néixer a Suècia, amb persones que havien treballat amb el Pirata Bay i amb aquest sistema d'intercanvi de fitxers. Sempre creiem que la informació es té que poder intercanviar, creiem que la cultura es té que poder intercanviar. Entenem que hi ha drets de propietat, els entenem, però també creiem que es tenen que limitar i estar molt ben regulats. Vull dir, hi ha hagut excessos amb el que han sigut els drets de propietat i els drets intel·lectuals. A la qual creiem que té que haver cultura lliure, ús de la cultura lliure i a més creiem que tot el coneixement que es generi a partir de fons públics, el coneixement que es generi amb els ajuntaments, amb els seus contractes, el coneixement que es generi amb els diners públics, té que ser obert. O sigui, el que no pot ser és que el coneixement fruit de l'administració pública es torni tancat. I un altre tema important per nosaltres és tot el tema del programari lliure. Creiem que ja està bé de pagar royalties a multinacionals per a l'ús i dret de certes llicències. Va molt vinculat també amb el tema de la propietat intel·lectual. El software és una de les coses que sempre ha tingut un tema de propietat, de llicència, de dret d'ús, i creiem que es té que intentar anar més cap a sistemes oberts i que realment es té que fer una aposta decidida per tant de les administracions i concretament pels ajuntaments. No només el programari lliure, és que internet sigui oberta, que hi hagi una internet lliure en els municipis i que realment que sigui neutral, que no estigui controlada per ningú. O sigui, la lluita per la internet, que cada cop està més controlada per les grans empreses de telecomunicacions, es té que acabar. Això és una de les grans lluites que fa el nostre partit a nivell europeu, ja que a nivell europeu tenim representants en els eurodiputats que lluiten molt per tots els temes que tenen vinculats amb el. I per acabar, també tots els temes que tenen a veure amb Big Data i Open Data, és a dir, posar també aquesta informació a l'abast de la ciutadania perquè es puguin fer projectes de millora per tots nosaltres. I això serien més o menys els principals punts o aspectes que aquesta candidatura l'ha entès més a la candidatura de la CUP i de Procés i que l'han inclòs d'alguna forma en el seu programa. Jo per alguns matisos d'això, d'explicar que el tema de participació ciutadana, transparència i programari lliure al grup municipal de la CUP de Sant Cugat, que ja és un tema que porta treballant, que està a l'ADN de la CUP i que evidentment també està a l'ADN de la CUP Procés Constituent, i diguem-ne que sobretot el que hem aconseguit gràcies al Partit Pirata és millorar